Bueno, primer, conèixer els entrevistats, no? els convidats al programa. Qui sou, de quina entitat veniu i, i per què conformeu la trobada municipalista? Bé, com ha dit la companya, jo m'anomeno Belén, Belén Gasol Arteaga, soc turista, ara mateix ja soc jubilada, per, per això dic soc turista, no dic soc abogada, perquè ja no, ja no ejerzo. Eh, he de decir que en la profesión no he, no ha sido he, he, he trabajado para, para vivir, con lo cual no la he mezclado con otras historias, eh? aunque lleva mucho penal, por ejemplo me, ha, me gusta y me ha gustado el penal. Eh, lo demás he estado comprometida desde podríamos decir desde mi más tierna infancia, me viene de familia. Eh, ya a los 16-17 años empecé a militar políticamente, después he participado en numerosos eh, movimientos de un u otro carácter, tanto ecologistas, en ámbitos eh, también anarquistas y, y feministas, en y Pro, por ejemplo, que tienen y siguen teniendo un programa en Radio Clara. He estado también aquí en Radio... En, en, perdón, en Radio Malva, lo tienen ellas. Eh, he estado también aquí en Radio Clara en una ocasión, luego se lo recordaré a Manolo Tocha, porque estuvimos hablando de la ley Mordaza hace ya unos cuantos años. Y, y hasta ahora, ahora en cuestiones que no se alejan de lo que siempre ha sido, ¿no? Cuestiones, eh, movimientos sociales y... Yo, por ejemplo, he apoyado pues, prácticamente todas las acciones y he participado en las acciones de la Comisión Ciudad Puerto, porque estoy absolutamente en contra de la ampliación del puerto, que imagino que será algún tema que habréis tratado más de una, en más de alguna ocasión. Y, y bueno, y ahora la trovada municipalista, que nos ha ocupado bastante tiempo, que buscamos interpelar a las futuras candidatas al Ayuntamiento de Valencia. Y eso de què tens que veure tu en això de fer ah, camí? No, jo conec a tota la gent de fer camí a tots els companys de Fent Camí però no estic en Fent Camí aunque vale. m'han dit en, diverses eh, ocasions eh, Belén, per què no? perquè jo soy un verso suelto <laughs> Molt bé I Salvador, què ens pots contar tu? Hola, bueno, bon dia a totes Bueno, jo sóc una persona que en principi eh, eh, ha estat sempre treballant i mantenint la, la, la família i tot el rotllo este de produir, produir, produir i me una ve... me se va a faltar la meva dona eh, me quedí viudo i una associació que se diu eh, ara no, ara no me'n recorde llàstima bueno, total, que me salvaré la vida a aquestes persones tots voluntaris i tal i a partir d'ahí se m'encengue la bombilleta i digui a partir d'ara vaig a fer voluntariat voluntariat eh, social i en este cas ara mateixa he passat per diverses coses però ara estic en la plataforma H2O per sentar -se especulació i ara estic eh, portant la, la secretaria de l'associació Vina Alfonsanta i res més, penso que el tema de les, del moviment associatiu és, bueno, de fet està registrat ja en la Constitució espanyola, és un dret, és l'article 22 de la Constitució i pense que eh, la democràcia té que ser, a banda de ser representativa, participativa i pense que hem aprofitat aquest moment abans de, de les eleccions per a traure això a la llum i que els candidats a l'alcaldia de València pues, tinguin un bon document per a eh, afrontar els reptes de la ciutat, ara mateixa. Molt bé, Salvador. L'associació de veïns en la que estàs, eh, de Fuensanta, de quina localitat és? La ciutat de València. Ah, molt bé. El barri de la Fuensanta. Molt sí. bé. Però també en Vétera, també eres activista, has fet coses en Vétera i demés, no? Sí, sí, va. també. Dic, a si n'hi havia una associació de vins en, en vetera. Bé, bueno, eh, crec que és molt interessant el que plantegeu i heu fet un gran treball. Eh, Conteu-nos un poquet com sorgís, eh, més o menys Salvador ha introduït, i què és el que va passar a finals de, de... quan se va fer la trobada, quanta gent va estar, què, què, vareu tractar, en fi, o, o, què vam tractar, perquè així com també ha estat, eh, és una de les entitats que forma part de, de la trobada. Sí, lo voy yo, Salvador. ¿sí? Eh, el, els treballs de la trobada van començar un grup, un grup de de gent, un grup de gent molt variada, eh eh molta gent eh, no de collectius, una altra que no estava en no en collectiu. Van tiendo la idea de trabajar, llegar a algún pun. ¿Cuál es el pun? Interpelar a, la, a las, a las candidatas. Eh, no por es decir, es, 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 es decir, hay un componente político en, en todo eso. ¿no? Es decir, queremos un ayuntamiento que siga siendo de Esquerres. A mí se me ponen los pelos como escarpias, pensar en una otra alternativa, ¿no? Para que nos vamos a engañar, no, estamos haciendo política. Eh, pero el trabajo va a ser en principio. Mol... No, no duro, porque, porque lo fas porque boles hacerlo. Eh, pero va a ser un poco eh, hasta que se va a ampliar. Van a participar mes colectivos, mes asociaciones. van recórrer un camí des de novembre, reunions, eh, discussions, eh, al final van quedar quatre blocs, jo els vull anomenar, el d'emergència de climàtica, vulnerabilitat i pobresa, eh, participació, cultura i participació ciutadana, model de ciutat, però bueno, podien haver sigut 20 blocs. Hi coses que hem de tindre en compte, eh, eh, no... No podemos ser exhaustivos, no, no tampoco hemos querido ser exhaustivos porque no queríamos hacer un programa electoral, sino señalar puntos que para la ciudadanía, para todas estas asociaciones que se, se, se han juntado un número muy importante y notable de, de entidades y, y de asociaciones que han colaborado en mayor o en menor medida, eh, Oswald Intermon que viene ahora después, está en, en, entre las asociaciones colaboradoras. Eh, pues señalaran esos puntos y señalaran eso que era el importante desde las cuestiones de emergencia climática, corredores verdes, la vivienda, por ejemplo, las cuestiones de pobreza y vulnerabilidad, es decir, la desigualdad. Destacar todos esos elementos ha sido una de las eh, funciones o metas que hemos querido mm, que se recogieran, que quedaran reflejadas en el documento. i no me quiero ya ir alargando más porque Muy si no... Bé. No, jo crec que és molt interessant, per això vos preguntàvem, vos haurà xocat, vos preguntàvem la vostra, eh, de on veníeu personalment, perquè la vida és política dir, de tot el que fem és política no? i jo crec que una de les característiques de, de la trobada és que entitats i persones, perquè al final les entitats les conformen persones no volen renunciar a participar en la política, és a dir, no, no se trata de votar soles cada quatre anys i en el document en principi se veu una espècie de d'una certa insatisfacció, perquè se reconeix que els governs del Rialto o de la nau han avançat molt la ciutat, estem parlant sempre sí. de la ciutat de València, uh -huh. però eh, que n'hi ha molts punts que, que, que cal millorar, i a més crec que és un esforç molt gran el juntar-se persones que aporten el seu punt de vista i que a més volen influir en la política i en els partits polítics volen ser escoltats i, i crec que és un exercici eh, molt interessant per el que esteu dient perquè esteu donant cadascú de les persones que ha participat en la trobada participa, dona un exemple de que dia a dia vol millorar la societat no? i és un poc lo que acollim també en, en les zones i en estos micròfons no? Salvador, què podries destacar eh, a banda de completar de lo que diu Belén? Bueno, lo que destaque yo, eh, sobre todo, es que se volcat volcado todos los grupos de la ciudad, eso está muy claro, eh, vora 40 por lo menos, entonces eh, pense que se recolzamos unas y otras, todas juntas, en el sentido de lo que ha dicho al principio, el derecho a, a, a ser organización y a demandar cosas es que está reflectit en la Constitución, o sea, sigui, que es algo que se de té que plasmar després en les accions. Vaig a parlar, per exemple, de, i no a soles dels problemes d'ara, vindrà més problemes. Eh, per exemple, si la gent no s'organitzarà en les associacions, per exemple, l'accident del metro de València pues no s'haguerà a o el ja, el 42, que eh, faltaren 61 militars i un guàrdia civil, hagueren enterrat, pues, jo que sé, un tros d'una altra persona, no s'haguera fet l'alçament del cadàver correctament eh, quan coses així que són molt fortes i és una vergonya que tinguen que eh, associar-se per a que poder, jo què sé, per lo que acabe de dir, no? enterrar el teu familiar. Però, I després, en altres qüestions, per exemple, eh, de València, una cosa que no és tan greu com Loatre però si sí, se fan despropiacions, eh, a, toque de corneta està xen fora, a fer la mà eh, les infraestructures o les les grans infraestructures se, per exemple se dissenyen en el Ministeri de en Madrid una, un pensament centralitzat i com pot ser que decidís que en ampliar la B21 o, o for, ara volen fer un túnel passant en València, una estació, no sé què, animalà eh, sense contar prèviament en un estudi local o de la comunitat valenciana per a eh, veure aquesta eh, visió centralista, l'impacte que té així, perquè després totes aquestes brutalitats les paguem els valencians, com a espanyols, el 50%, com a membre de la, de la comunitat autònoma, un 25%, i un 25% per ser de la ciutat, o sigui sea, que el paguem vosaltres. Entonces cree que tenía dret a poder eh tindre una opinió sobre aquestes infraestructures i a soles, quan fan el projecte, donen 30 dies per a alegar o tal. Qui pot alegar en 30 dies? Vamos, que diguem, hi ha moltes coses que se fan a toque de corneta sense tindre l'opinió del de que estem parlant así, des, de les associacions, que estem més sensibilitats, tenim sensibilitat en el que va passant. Pense que té que tot tindre un poc més de temps, eh, consultar i després decidir les coses. No pot ser que pràcticament tot siga, pues, com dic, a toque de corneta. I dels grans blocs que comentava Belén, jo volia saber més especificats que, que podem trobar a aquests grans blocs com l'emergència climàtica, la vulnerabilitat i la pobresa, que és el que es parla en el, en el document sobre aquests blocs. Quins serien els titulars, d'alguna manera, sí. perquè després posarem l'enllaç al document, el document és un extens document, en un munt de propostes, però d'alguna forma, diguem-nos alguna cosa Que pensé que, que, que sería, definiría de alguna forma el debate que han, han existido, ¿no? Eh, sí, en cuanto, por ejemplo, al, al bloque de emergencia climática, eh, se habla sobre todo de cuestiones que podríamos decir de política verde. En cuanto a señalar. Valencia, eh, capital europea, la en que ve, eh, sí, de también toda Europa. cuando hacen esas cosas es que me produce irritación. Eh, como la del diseño, ¿no? Eh, en fin, entonces eh, sería desde los corredores verdes, desde la, la reversión de la sal, el, decimos ya concretamente recogido, digamos, extraído de lo que hay en emergencia climática, la plantación de 10.000 eh, árboles eh, per, per año. Eh, suelos permeables que recojan la humedad hay que tener en cuenta cuando se habla de emergencia climática a mí me parece algo muy grave no eh, los veranos prácticamente estamos ya en verano eh, el calor que vamos a pasar la subida de las temperaturas todo eso nos afecta y como ciudad y obviamente como ciudadanos que habitamos en esa ciudad es todo esto en cuanto digamos a la emergencia climática hay mucho más eh, como son las políticas de eh, las plazas duras, ¿por qué estas plazas una tras otra? Ya son. Eh, ahora dentro de dos meses ya no las podemos usar. ¿Tachicharras? ¿Para qué? ¿Para fiestas nocturnas? ¿Para verbenas? Yo vivo en Ciudad Bella y no quiero entrar en ese tema. Estamos en Ciudad Bella en este momento y, claro, conocemos lo que son determinados problemas que también salen en el documento, como son la turistificación. ¿Eh? cuando a mí me hablan de que van ahora a legislar sobre apartamentos turísticos y qué van a hacer con todos los que hay ilegales. Ya no, está, no se trata de decir eh, eh, no se van a hacer más, no, pero si es que no se pueden hacer más si legalizas los que hay, superamos cualquier número que nos podamos imaginar. Luego otras las cosas que queda y que va, por ejemplo, bloque de vulnerabilidad y pobreza se hace hincapié en cuestiones referentes a la vivienda. La vivienda es otro de los problemas para mí capital capital. cada vez eh, aquí tenemos personas jóvenes pues bueno a lo mejor tienen la suerte, la suerte de heredar un piso si no verán las dificultades que existen simplemente para tener un piso diminuto o una habitación en cualquier parte. entonces las políticas de vivienda cuando tenemos más de 50.000 viviendas vacías en la ciudad de Valencia, debe plantearse una paralización de las licencias. Y parece para obra nueva, y parece un disparate, pero no es un disparate. Es decir, que se pongan en el mercado. En el momento en que se pongan en el mercado, yo soy partidaria del alquiler, eh, ahí podríamos discutir. ¿Hay quien quiere comprarse un piso? No lo voy a prohibir, por supuesto. Soy partidaria del alquiler. Si realmente se pusieran miles de viviendas en alquiler, romperías la mecánica de la especulación, que es lo que se está produciendo. Paralizar los países. Los países van a suponer más de 25.000 viviendas entre el país del Cabañal, el país de, de Benimaclet, que está muy en discusión. Eh, país que además se han sacado del cajón, que era donde deberían de haber ya quedado recluidos, porque sucede que la población no aumenta, no tiene necesidad de ese número de viviendas y de esa construcción. Y se puede ganar dinero. Hay mucho que hacer, hay mucha rehabilitación hay mucho que urbanizar con otra con otros criterios. ¿Qué otro bloque hay? El de participación y cultura, por supuesto la participación los presupuestos participativos muchas asociaciones han dicho y es cierto que es como un corsé y que en definitiva es algo como voluntario llega el concejal no le gusta el resultado de esos elementos que se han dado de esas personas que han participado en esos criterios que hacen bueno en lo que te ha ofrecido el ayuntamiento y entonces el concejal pues lo hace a sus intereses que muchas veces no son los intereses tota y la replega el documento este que que bueno que enviat a mitjans, eh, sembla que els mitjans no s'han fet massa res, se diu el document, se diu la València que necessitem per a viure, i, i d'alguna manera el que plantegeu és que, eh, bueno, doncs, aquests 40 col·lectius eh, eh, plantegen a, als partits polítics que se van a presentar a les eleccions eh, i aquests documents d'una ciutat per a viure, no? Vull dir, que, mm. que, que bueno, doncs, pues com, com se planteja això, Salvador? Que, que, quina idea porteu ara en, en, en el procés? Bueno, el següent pas, bueno, a banda de que has dit tu, que difondre el document que se tinga que se, a tot arreu que se conega, perquè el document total té vora 15 pàgines, 4 blocs, 3 o 4 pàgines cada bloc, i després una pàgina de me, me, mesures a implantar en un any. Total, no és un, no és un document complicat, per això s'ha passat als candidats per a que le peguen una ullada i la idea és eh, citar-los en un acte eh, paregut a un, un debat de candidats. Estem ara mateix eh, ja contactant en locals per a tindre un local, una, una, una fetxa per a convocar-los allí. Eh, un poquet per a això, per a, a veure com han, per, com han vist el document, que sensacions tenen, en fi, són Teniu coses... Teniu ja alguna mm. resposta d'alguna de les candidatures? Sí, si el que s'ha rebut és una firma de recull o un, Te contesten com el que... El la la rebut, han... sí, la recepció. Això sí, Molt això bé. sí. I el local de l'Ajuntament no vos facilita un local d'entrada? Perquè això sí que seria una expressió de govern obert que un Ajuntament eh, poguera donar un espai eh, que, que, que a més és una de les coses que es reivindiquen en participació, dir, tindre espais per a poder-se reunir la gent, no? Eh, jo no puc contestar, no porto aquesta gestió. El company, no sé si és Paco... Moment, de moment... eh, però eh, bueno, se pot trasllar, el que acabes de dir, eh? que eh. siga el propi ajuntament, el que meneixi, clar. Però no, de moment les gestions que s'han fet no han obtingut un resultat Fàcil. positiu. No, no ha hagut resposta. Estem fent gestions de cara a, a fer els dies de neu i 20 de neu i vint eh, d'abril no, sí, ja. està complicat per diverses raons, raons a, vegades, econòmiques no? te piden si no són de l'Ajuntament tens es que pagar i l'Ajuntament té locals magnífics accessibles però no ha dit res Home, eh, creguem que és interessant perquè, clar, eh, moltes vegades l'administració veu una plataforma i diu, yeah, això és una plataforma, això què és? Però tinc que dir, perquè he participat fent al·legacions i demés, que demà les Corts Valencianes van aprovar mm, en nostre ple granera la llei de participació ciutadana i foment de l'associacionisme que reconeix no només les associacions, sinó també a les xarxes i plataformes. És dir, demà serà ja llei i ser reconeixement, per la qual cosa lo normal seria que el nostre ajuntament progressista i democràtic poguera eh, donar una acollida a escoltar coses que inclús a lo millor no estan d'acord, però el bo és escoltar a la ciutadania també, no? per això vos animem i el que sí que diguem és que eh, bueno, pues difondrem el, si és el DNU el 20 o el dia que siga i el lloc que siga a a través de les zones i a través de la informació que posarem. Vos volíem preguntar, i ja mos heu dit que no teniu a mà, eh, les enllaços i de més. En la pàgina de SICOM teniu una entrada de trobada municipalista que teniu tots els accessos, la documentació i com escriure per si alguna de les entitats cíviques i socials que mos està escoltant vol sumar-se també a aquest procés deliberatiu eh? que no vol dir que comulgues nosaltres com així com hem tractat el tema no estem d'acord en totes les coses que posa el document però bueno pues, eh, és que no tot el món estem d'acord som una associació diversa i plural no? Vull dir que per la qual cosa pues, eh, vos animem jo voldria perquè arribem al final del temps i que fareu no sé que un últim crida o un últim eh, de, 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 quin desig tindríeu respecte a això Ve, pero tú Salvador ahora también lo dices. <laughs> Bien, yo eh, de momento eh, eh, llamaría a que y el, los candidatos y las candidatas eh, sigan capaces de, de sentarse, de sentarse en ese en el acto que queremos celebrar sobre esas fechas y respondan y se comprometan en los términos que hemos eh, que señalamos en algunos de los puntos del documento y respondan no únicamente a las preguntas más técnicas, sino que respondan a las interpelaciones que les haga el público, que el público serán los ciudadanos de Valencia, asociaciones y quien quiera asistir a ese posible acto. Sobre todo que tengan valor, que asuman lo que es la democracia participativa. No solamente votar cada cuatro años. Porque además, pues bueno, a lo mejor les sacan los colores. Bueno, pero ganan el sueldo, ¿no? Yo no gano pensionista, menos aún, luego lo que puede ganar una vicealcaldesa o, o u otras personas. Muy bien. sí Pues yo, pero concluir, la a participación así, muchas gracias, lo primero. Pero a mí, eh, un. Eh, de, donar un abraç i, un, i ànims a tots els col·lectius de qualsevol, de qualsevol tasca, dels grans als xicotets, és igual d'important un arbre en un carrer que, pues que ja no ampliem més el port, Eh, perquè vaig a dir algo del port una idea que ha tingut i ho ha contat a la, a la plataforma eh, si tots els camions que venen des de Madrid tots que són un vora a 5.000 tots els dies vingueren en tren des de Madrid i allí, al centre de, de la península, estiguera allí, diguem, la terminal marina, que són terminals seques, estan fent una en Saragossa, eh, no tindríem, tindríem prou de lloc en, en, el nostre port, tal qual és, i de pas pues, no s'estarien saturats la V30, la, la A3, en fi. N'hi ha moltes maneres de, de no tindre que ampliar el port, i a banda d'animar a tots els col·lectius a continuar el que tinguin gana de fer eh, també animar a tots els candidats a ser part d'esta marea de participació que cada vegada serà més forta, més important i més fàcil de manejar eh, són documents són persones que tenen idea que te redacten coses total, llegir, parlar i decidir no és molt difícil moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Eh, jo crec que, que aquesta força que, que dediqueu eh, posant-la en conjunt i cooperant i, i cocreant con, con la ciutadania és una gran força que, que esta ciutat no se pot perdre, no? Per tant, gràcies per vindre i, i estar en nosaltres. I estar en pendents a la trobada que fareu el de nou el 20, a veure com s'aconseguís i estarem sí, ahí. En cuanto tengamos noticia, pues lo, lo comunicaríamos, sí. <laughs> molt bé, pues moltes gràcies. moltes gràcies. Adeu.